Hola, nosaltres som l'Eloi, el Xavi, la Núria, la Laia i jo, el Francesc, i avui us venim a explicar per què la IA no suposa una amenaça per la humanitat. Primer de tot, us volem posar l'exemple de les tisores, una eina que segur que tothom té a casa i que l'heu utilitzat durant tota la vida. Aquí podeu veure diferents tasques on es poden fer servir. Clar, a ningú se li passaria per al cap fer servir una tisora d'una forma incorrecta, com per exemple amenaçar una persona, ja que en la nostra cultura està molt ben vist l'ús de les tisores de forma deguda. Doncs us volem explicar la similitud entre la IA i les tisores a través de 3 arguments. El primer, la IA no té voluntat. El segon, la IA és més eficient que els humans. I el tercer i últim, la IA promou el benestar econòmic. Primer de tot, és clar que la IA no disposa de moral, per tant no pot llegir entre el que és bo i dolent. Alhora, la IA no té voluntat, per tant actua per l'ordre d'un humà. És a dir, que la IA, al ser una eina sense moral i voluntat, tot el que fa té que ser prèviament programat per un humà i d'ordre humana. A més, d'on treu tota la informació una IA és d'unes fonts primàries fetes per la humanitat, és a dir, depèn completament de la humanitat. Per tant, nosaltres creiem que, al igual que amb les tisores, si es dona una educació correcta, tindríem la solució al problema, perquè ningú faria servir la IA d'una forma indeguda. Perquè qui fa l'acció, és a dir, la gent, és el responsable de l'amenaça, no l'eina que es fa servir. En el segon argument, començaré amb un exemple, l'exemple de la vida de la colombiana Laura Vázquez, la qual va crear un programa d'intel·ligència artificial que permet prevenir diferents tipus d'enfermetats de forma més ràpida i eficient que els metges a través de mirant X dades. Aquest programa es va especialitzar en el càncer i ja s'ha fet servir en diferents farmacèutiques de sobrenom, com per exemple Novartis, AstraZeneca i Sanofi, en el qual va donar bons resultats i vivint en un món on el 56% de les malalties que acaben amb una mort tenen una cura però es van detectar tard, doncs aquesta IA va suposar un bon punt a l'hora de curar les persones. Ja que nosaltres creiem que la IA pot ajudar la humanitat a fer feines burocràtiques. D'aquesta manera és una oportunitat per fer-nos més humans, ja que no necessitem dedicar temps a fer feines que no ens emporten res, perquè hi ha un programa que ho pot fer més ràpid i eficient que nosaltres, així disposant d'aquest temps per augmentar els nostres coneixements o fer altres tipus de tasques. És a dir, que hi haurà un progrés i evolució en l'espècie humana. A part, la IA ens pot ajudar a fer feines perjudicials per a nosaltres, com podria ser la feina de miner, on es juguen la vida amb grans danys a través del temps. Doncs la IA podria arribar a realitzar aquestes tasques d'una millor forma que nosaltres, a part que ningú sofriria cap tipus de dany. Com a exemple, Galileu va ser empresonat per les seves creences sobre el sistema solar. Giordano Bruno va ser torturat i cremat per creure un univers infinit. Giulio Cesare Vanini va ser empresonat per afirmar que la raça humana és descendent dels micos. I com aquests hi ha molts més exemples on per culpa del progrés moltes persones que estaven en contra van acabar morint. Cal que mori més gent per demostrar els beneficis dels progressos? És possible posar fre al progrés de la humanitat? I aquí conclou la nostra ponència. Moltes gràcies.
La intel·ligència artificial és, bàsicament, un camp de la informàtica que el que pretén és crear sistemes que puguin realitzar tasques que normalment necessitarien de la intel·ligència humana, com poden ser el raonament, l'aprenentatge o la percepció. Aquesta és la definició que ens dona el Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència del Govern espanyol. El Centre per a la Seguretat de la Intel·ligència Artificial, el CAIS, que compta amb el recolzament de més de 350 professionals, afirma que la intel·ligència artificial no només pot canviar la vida de la nostra humanitat, sinó que la podria esborrar del planeta. Bon dia a tothom. Nosaltres som la Nair Garcia, primera refutadora, la Bruna Garcia, segona refutadora, i la Llum Burgos, conclusora, i jo mateix, Pol Calafell, introductor, i venim a defensar la posició a favor de la pregunta d'aquest debat. La intel·ligència artificial és una amenaça per a la humanitat? Doncs sí que ho és. Defensarem la nostra posició a través d'aquests 4 arguments. En primer lloc, la responsabilitat difusa de la intel·ligència artificial. En segon lloc, l'amenaça que suposa per a la nostra ciberseguretat i l'emmagatzematge de les nostres dades. En tercer, l'impacte que té en el mercat laboral. I finalment, la informació falsa que aquesta ens proporciona. Doncs bé, en primer argument, com he dit abans, la responsabilitat difusa. Argumentem que aquesta intel·ligència no és fiable, perquè recordem que aquesta intel·ligència artificial ha estat creada a partir de dades científiques falses. I el que fan els usuaris, com poden ser estudiants, és demanar-li a aquesta eina que creï textos que els estudiants o els usuaris creuen que seran certs, però que no ho són perquè les dades científiques han estat falses. I ara llancem aquesta pregunta. Com que és un risc que els estudiants utilitzin aquestes eines, de què serveix que els professors ens demanin deures si al final el que farà un grup d'alumnes és demanar-li a un ordinador que ho facin per ells? Si la intel·ligència artificial no s'utilitza bé, suposarà una amenaça per al nostre aprenentatge. A part d'aquesta responsabilitat difusa, també s'han creat robots que el que fan és suplantar la nostra identitat. Això corre en avantatge dels hackers, que el que poden fer és entrar dintre de llocs on la nostra informació sigui molt íntima i perillosa si la publiquem, com per exemple el compte bancari o un historial mèdic. En segon lloc, i enllaçant amb l'anterior argument, la intel·ligència artificial suposa un gran problema per al nostre emmagatzematge de dades i per a la nostra ciberseguretat, ja que els usuaris d'internet, que jo crec que som la majoria, emmagatzemem les nostres dades dintre d'una intel·ligència artificial. Llavors, com que aquesta intel·ligència artificial no és fiable, el que fem és donar-li un accés a aquestes dades als hackers o a altres pirates d'internet que el que poden fer és entrar i manipular-les. I com sabreu, aquestes conseqüències poden ser nefastes. Doncs bé, a Espanya ja s'ha registrat un cas d'explotació sexual a una menor mitjançant una imatge creada per intel·ligència artificial que el que feia era una imatge d'una menor d'edat que suposadament estava despullada, però que va ser modificada per intel·ligència artificial, es va difondre mitjançant grups de WhatsApp d'entre joves de 12 i 17 anys al municipi extremeny d'Almendralejo. La mare de la menor va denunciar primerament via xarxes socials i posteriorment a la Policia Nacional que s'havien difundit aquestes imatges de la seva filla. Segons ha informat Radio Televisió Espanyola, els creadors d'aquestes imatges eren joves d'entre 12 i 14 anys. A dia d'avui, en la societat en la que vivim, som testimonis de l'impacte que té aquesta intel·ligència artificial generativa en el mercat laboral. I aquest punt ens porta al nostre tercer argument, l'impacte que té en el mercat laboral. Ja que, segons com estima el Fòrum Econòmic Mundial, a l'any 2025, un total de 85 milions de llocs de feina es veuran esborrats pel simple fet que la intel·ligència artificial li traurà el lloc a persones que duin a terme tasques repetitives, com pot ser conduir un taxi o treballar en la cadena de manufacturació d'una indústria. Finalment, i com a últim argument, parlarem sobre la informació falsa que aquest ens proporciona. Desgraciadament, a dia d'avui, les notícies falses superen a les que són vertaderes. I per tant, això també es coneix amb el terme anglès fake news, i per tant suposa una gran desinformació, perquè clar, no podem saber si una notícia és certa o és falsa. Això li va passar al cantant de reggaeton Bad Bunny, al qual li van suplantar la seva identitat amb una cançó suposadament escrita per ell que es va viralitzar via TikTok. Arribats a aquest punt, jo acabo la meva introducció i a partir de les meves companyes Nair i Bruna
seguiran amb aquests arguments. Moltes gràcies. Bon dia, jo sóc el Xavi Castro i abans de començar, com us ha comentat el meu company, us exposaré l'argument que la intel·ligència artificial promou el benestar econòmic. Una de les creences més populars és la idea que la intel·ligència artificial suposarà un gran augment de la desocupació, justament perquè hem comentat anteriorment de la seva gran utilitat i eficiència. Perquè ha de ser veritat, no?, que cada cop que hi ha una desocupació massiva és per culpa de les màquines. Tanmateix, estem passant per alt que tot progrés tecnològic ha portat a una desocupació, però una desocupació que ha estat sempre temporal i que ràpidament el progrés ha portat a la creació de nous llocs de treball. Per exemple, durant la primera revolució industrial, milers de persones van perdre la feina degut a la implementació de la maquinària a la producció. Anys després, el 1867, William Franklin va parlar en el seu llibre de la misèria posterior que va generar aquest fet i que va ser una misèria que va durar uns 40 anys. El fet és que al final d'aquell mateix segle la quantitat de persones obreres havia augmentat en 100 per cada treballador que es necessitava anteriorment. Sí, digues. Una cosa, ara que menciones la revolució industrial, doncs, diverses fonts afirmen que aquest fet és invers a la revolució industrial, ja que la revolució industrial, al substituir aquests mecanismes, va afavorir, però ara les empreses n'estan donant un afavoriment, ja que la programació de la IA no permet que surti com esperaven. Llavors, aquest és el punt de comparació. Com? No. O sigui que a la revolució industrial això va afavorir les empreses, però actualment no està afavorint, perquè els resultats no són els que esperaven. Aleshores, com esteu dient que la revolució industrial era positiva i la implementació de la IA també? Jo penso, si em deixes continuar amb el meu argumentari, veurem això endavant i entendràs el fet de per què sí que beneficia i no deixa beneficiar. Un altre exemple que podem trobar d'aquest fet és la implementació de les màquines de teixir cotó, on va passar una cosa bastant similar, on va haver una forta oposició per part dels treballadors, però aquesta oposició va ser en va perquè 27 anys després la quantitat de treballadors havia augmentat de 7.900 persones a 320.000, és a dir, un 4.400% més de treball. El que volíem dir-vos amb aquests dos exemples històrics és que amb la intel·ligència artificial està passant alguna cosa semblant. El que passarà és el fet que hi haurà una desocupació inicial, però és una desocupació que més endavant es veurà generar nous llocs de treball per a una cosa que us explicaré ara mateix. El fet que la producció de treball augmenti farà que el preu del producte disminueixi i faci que la desocupació inicial es veurà compensada amb les baixades de preu, que augmentaran el nivell adquisitiu de les persones i aquests nous llocs de treball que sorgiran a partir de la necessitat de produir més. A l'embaratir un preu, aquestes persones que perdran el treball i amb els diners de l'atur podran permetre's comprar-se aquests productes d'una forma més embaratida i, per tant, els diners que els hi sobrin els poden invertir en altres béns i serveis que necessitaran. I el fet de necessitar uns nous béns i serveis perquè aquests anteriors han reduït el seu preu farà que la producció d'aquests altres nous béns i serveis requereixi de més mà d'obra i, per tant, que la producció augmenti i necessiti més treball. Si les màquines treballen i els humans no, jo el que vull preguntar-te és per què la població activa està atemorida de que les màquines els substitueixin si tu estàs dient que això serà positiu? El fet és que no totes les empreses poden permetre la introducció de les intel·ligències artificials i que estem pensant que no tot el sector industrial utilitzaria pel que us he dit, no utilitzaria la intel·ligència artificial perquè no es podrien permetre i aquests llocs de treball també s'haurien de tindre presents que haurien de controlar aquesta intel·ligència artificial perquè depèn de nosaltres i no són unes intel·ligències tal qual, sinó que necessiten la programació. En conclusió, degut a que som nosaltres els que programem aquesta intel·ligència artificial i que no només treu llocs de treball, com hem vist, sinó que en genera també i a més augmenta la riquesa de les persones, creiem que la intel·ligència artificial no suposa una amenaça per a la humanitat, sinó més aviat al contrari, com les tisores suposarà una oportunitat. Moltes gràcies. Bé, doncs ara que el meu company ja us ha introduït els nostres arguments, entre l'Alumne i jo els desenvoluparem més perquè quedin clars els motius pels quals creiem que la intel·ligència artificial sí que és una amenaça per a la humanitat. Abans de començar amb els arguments, però, voldríem definir uns conceptes que nosaltres veiem clau en aquest debat.
El primer seria l'amenaça, ja que és el que ens podem exposar amb aquestes tecnologies. El segon seria perill, ja que és el que suposa la intel·ligència artificial a llarg termini si en fem un mal ús. I per últim tindríem desafiament, ja que serà un repte comú fer front a aquesta tecnologia quan agafi les regnes de la nostra societat. Segons l'Institut d'Estudis Catalans, la paraula amenaça vol dir, i cito textualment, indici pel qual es manifesta un perill, una cosa a tema, amb la qual cosa podem deduir que la pregunta inicial d'aquest debat ja ens planteja aquesta tecnologia com a perjudicial. També, segons l'Institut d'Estudis Catalans, la paraula perill vol dir contingència o possibilitat imminent que s'esdevingui algun mal. I per últim, segons l'Institut d'Estudis Catalans, un desafiament també és una acció de desafiar, i això és el que està fent la intel·ligència artificial amb la nostra societat, desafiant-la i posant-la en perill. Digues. No creieu que tot és una amenaça o pot ser una amenaça? Com per exemple, un llibre pot ser llançat al cap d'una altra persona i per tant seria una amenaça? Però en aquest cas estem parlant de la intel·ligència artificial, no de l'ús que es fa d'ella. La intel·ligència artificial no és perjudicial en cap cas. Vull dir, és perjudicial en cap cas. Un cop amb això aclarit, comencem amb els arguments. El primer argument que us hem presentat ha sigut el d'una responsabilitat difusa, volent referir-nos a els mals causats per la intel·ligència artificial serien culpa de l'humà, ja que ha sigut ell el que ha creat uns cervells molt més potents que els nostres, capaços de pensar per ells mateixos, o de la intel·ligència artificial pel fet que és autònoma. Segons l'empresa Open Artificial Intelligence, els quals recordem que són especialistes en la matèria i que per tant saben molt millor que nosaltres del que estan parlant, els avenços en la intel·ligència artificial poden sortir bastant malament i causar un mal significatiu al món. Com que aquesta intel·ligència no és infal·lible, pot tenir conseqüències greus. I d'aquest fet tenim l'exemple de ChatGPT, el qual, segons diverses fonts periodístiques, inventa no només dades, sinó també publicacions científiques falses. Segons un estudi de la professora de Lingüística Computacional de la Universitat de Washington, Emily Bender, aquestes al·lucinacions que pateixen els anomenats chatbots no tenen una solució fàcil. Aquestes eines d'intel·ligència artificial com ChatGPT van ser dissenyades per inventar coses, amb la qual cosa aquestes generen informació falsa creient que és verdadera. Segons Bender, aquestes falles no tindran una solució fàcil, degut a que l'ull humà és incapaç de percebre aquests errors. Com a segon argument, utilitzarem el fet que la nostra ciberseguretat està en risc si depèn de la intel·ligència artificial. Una gran quantitat de les nostres dades està emmagatzemada per intel·ligència artificial. Què vol dir això? Doncs que si aquests robots adquireixen encara més autonomia de la que ja tenen avui en dia, les nostres dades estan a disposició dels cervells més potents que puguem arribar a imaginar. Un possible cas seria la suplantació de la nostra identitat, amb la qual cosa podrien extreure diners del nostre compte bancari, extorsionar gent, modificar imatges que volen per les xarxes, com és el cas del municipi d'Almendralejo, que us hem esmentat a la introducció, o la manipulació de les nostres dades perquè puguen ser utilitzades a favor dels pirates d'internet. Digues. Perdona, aquesta autonomia de la que estàs parlant, no creus que seríem nosaltres qui li donaríem i per tant seria la nostra culpa i no de la intel·ligència artificial? Perquè la intel·ligència artificial no té la capacitat d'automatitzar-se ella sola. Això és el que et vull dir. Sí, però si aquests avenços no es frenen, si em deixes un moment, és el que vull aclarir ara, si aquests avenços no es frenen, serem nosaltres els causants i per tant també la intel·ligència artificial, cosa que sí que seria una amenaça. I per últim, recordem que a una persona que se li entrega una arma tan poderosa com són aquests robots, una arma que pot utilitzar lliurement, no se la pot controlar. En canvi, podem controlar els avenços de la intel·ligència artificial perquè evitar que causi una catàstrofe mundial. Seguidament vindrà la meva companya Bruna per fer el segon torn de refutacions i explicar-vos els altres dos arguments de per què la intel·ligència artificial sí que és una amenaça per a la humanitat. Moltes gràcies. Vale. Soc la Núria Moner i us exposaré la segona refutació. Per començar, m'agradaria llegir algunes frases. Posa en perill l'ètica dels creadors. Fins a quin punt podem assumir les conseqüències de la nostra invenció? Generarà una menor profunditat dels pensaments. Aquestes frases, tot i ser molt semblants als arguments que ha utilitzat l'equip contrari, no estan parlant sobre la intel·ligència artificial, estan parlant sobre la creació de la impremta. Trobem una gran relació entre els pensaments que hi havia en el segle XV i la por que hi havia cap a la impremta i la por que hi ha actualment cap a la intel·ligència artificial. Aleshores, estem veient que hi ha una por i estem posant fre a un progrés, perquè la impremta va suposar un gran progrés per a la nostra humanitat.
Abans de tot, m'agradaria recordar que en aquest debat estem posant el foco en si la IA és una amenaça per a la humanitat en general, no si és una amenaça per a un individu concret, perquè si considerem amenaça tot el que sigui una petita amenaça per a un sol individu en un moment concret, realment tot és una amenaça. Endavant. Quan tu li tens por una cosa, per què és? Perquè és una amenaça. Perquè no coneixes què pot fer aquella cosa. És a dir, posteriorment parlaré d'això i veurem com en un principi, i això ho veiem en l'exemple del món laboral, en un principi tenir por a que ens puguin treure la feina, però a llarg termini, que és el que estem parlant, la intel·ligència artificial a llarg termini, podem veure que es creen nous llocs de treball. És a dir, no és una amenaça, no sabem i per això ens sentim amenaçats. En segon lloc, ens hem d'adaptar al nou mercat laboral, ja que, com hem dit anteriorment, el que t'estic dient ara, es crearan llocs de treball que compensaran la desocupació que s'ha observat en un principi. Perquè, de fet, segons un estudi del Fòrum Econòmic Mundial de l'any 2000, es veu que cap a l'any 2025 les noves tecnologies donaran lloc a més de 133 milions de nous rols de treball. És a dir, 58 milions de noves ocupacions. Per tant, no és cert que la IA sigui un fre i una amenaça per l'economia, més aviat tot el contrari. Vosaltres heu dit que la intel·ligència artificial treu llocs de treball a feines més mecàniques com és la d'un taxista. Endavant. Podríeu ficar algun exemple d'aquests nous llocs de feina? Algun exemple que hagueu vist a la font on heu tret aquesta informació que acabes de dir? La font que acabo de dir ara. No, que has dit que es crearan nous llocs de feina, doncs algun exemple d'aquests nous llocs de feina. Nous llocs de feina globalitzant tot el que és la intel·ligència artificial. Qui s'encarregarà de fer que la intel·ligència artificial no faci fallos? Aleshores, segueixo. Heu dit que la intel·ligència artificial treu feines més mecàniques com és la d'un taxista. Però realment no estem substituint a les persones, estem optimitzant la feina. És a dir, recordem que aquests treballs són burocràtics i mecànics. Per tant, l'objectiu que tenim com a humanitat és cobrir les necessitats humanes i això ho podem fer de manera més eficaç gràcies a la intel·ligència artificial. A més, el fet de dedicar menys temps a un treball tan mecànic fa que puguem dedicar més temps a enriquir els coneixements que tenim sobre aquest treball, és a dir, a humanitzar-nos. Per tant, la intel·ligència artificial no ens està deshumanitzant, ens està humanitzant. Aleshores, parlant de l'educació, vosaltres heu dit que l'humà no és capaç de trobar errors que crearia la intel·ligència artificial. També heu dit que nosaltres mateixos, ho heu dit vosaltres, heu dit que nosaltres mateixos seríem els causants. Aleshores, vull remarcar que moltes de les coses que esteu dient esteu parlant de que la intel·ligència artificial faria coses que serien perilloses, però qui està creant la intel·ligència artificial? Qui l'està mecanitzant? Som els humans, aleshores l'amenaça som nosaltres. Moltes gràcies. Ara jo, la Bruna, faré la segona refutació i desenvoluparé 2 arguments més pels quals estem a favor de que la intel·ligència artificial és una amenaça. El tercer argument que us hem presentat és la informació falsa que aporta aquesta a la societat. Un article de la revista Think Big ens explica què són les deepfakes i ens ensenya alguns exemples d'aquestes, entre les quals podem trobar l'expresident Barack Obama jugant a bàsquet amb una samarreta dels Lakers o el papa de Roma amb una jaqueta Balenciaga. Aquest mateix article ens explica que les deepfakes són una mostra més de que cada cop estem més a prop de no poder diferenciar la falsa informació que ens aporta la intel·ligència artificial de la informació real. També m'agradaria recalcar que el Photoshop, una eina que està abast de tothom i la majoria de gent sap utilitzar, pot causar falses informacions, causant així arruïnar reputacions, rumors, etc. Per continuar ampliant aquest argument, també m'agradaria parlar sobre el que opinen els investigadors envers aquest tema. La següent informació l'hem extret d'un article del diari El País, el qual tracta sobre el coneixement dels investigadors, com ja he dit, envers aquest tema i les seves conseqüències. Les conseqüències d'aquesta expansió de la intel·ligència artificial són que cada cop es creen més notícies falses, arribant a superar així el nivell de notícies reals. Per tant, és molt difícil trobar fonts fiables.
No creieu que aquesta problemàtica, igual que amb les tisores, es podria solucionar amb una bona educació i amb uns bons valors sobre com utilitzar la intel·ligència artificial? Bueno, ara, quan continuo, us adonareu compte que hi ha diferents webs que estan recomanant educar els infants sobre això, perquè jo personalment no se'm passaria pel cap clavar-li unes tisores a una persona. El quart argument que defensem tracta sobre com la IA està causant desmotivació i un increment de l'atur. En relació a això, com cada cop s'està reduint més la demanda de mà d'obra a diferents sectors de treball, arribant a reduir així el nivell de demanda de mà d'obra humana i substituint-la per mà d'obra de sistemes mecanitzats. El següent article de La Vanguardia reforça aquest argument defensant que hi ha empreses que acomiaden a la seva plantilla de treballadors per substituir-les per sistemes automatitzats. Un gran exemple d'aquest darrer argument seria l'empresa francesa One Inclusive, que ha acomiadat un 90% de la seva plantilla per tal de substituir-la per sistemes automatitzats. Segons el que heu dit això dels llocs de treball, esteu assegurant que totes les feines humanes, com per exemple les feines artístiques, podrien ser substituïdes per la intel·ligència artificial. No creieu que això és il·lògic? No ho estem assegurant, estem dient que un gran percentatge d'aquestes feines estan desapareixent. Per això la població activa, que és el que diré a continuació, ha estat amorida de perdre la seva feina, ja que els gràfics de com ha anat actualment estan demostrant amb bases matemàtiques que cada cop s'està incrementant l'atur i està augmentant la demanda de mà d'obra de sistemes automatitzats i està disminuint la demanda de mà d'obra humana. Caldria enfatitzar que l'evolució de la tecnologia està endarrerint la nostra evolució. Amb això vull dir que cada cop s'instauren més mecanismes d'intel·ligència artificial per tal de substituir la intel·ligència humana. També m'agradaria recalcar que des que la intel·ligència artificial ha anat evolucionant, més del 40% de les persones han quedat a l'atur, és a dir, han sigut substituïdes per aquests mecanismes. Per acabar la meva refutació, m'agradaria aportar una curiositat. Després d'una petita reflexió, no és difícil adonar-se'n que aquest fet és el contrari a la revolució industrial. Millor explicat, les ocupacions substituïdes per màquines tecnològicament simples ara reflexa a la substitució de sistemes intel·ligents. Tot i així, com s'ha nombrat anteriorment, el canvi no acaba d'afavorir a les empreses i aquí es troba el punt de comparació. Quan dic que les empreses no estan contentes és que esperaven uns resultats i no s'han trobat aquests, ja que els mecanismes aquests no fan front a situacions que la seva programació no els hi permeti. Per tant, aquí acaba la meva segona refutació. Espero que us hagin quedat clars els arguments pels quals estem a favor de que la intel·ligència artificial és una amenaça i moltes gràcies. Us cedeixo el torn. Bé, voldríem agrair a l'equip contrari per l'excel·lent feina feta, al jurat per dedicar-nos aquest temps i als meus companys per la feina feta. Un cop donat els agraïments, començaré a concloure els arguments. El primer ha sigut l'impacte de la IA en l'àmbit laboral. El segon, la responsabilitat difusa. I el tercer, la informació invisible. Per cert, què passaria si un familiar vostre, un cosí menor d'edat, donés la seva iris al seu punt de reconeixement biomètric únic per 30 euros? Això està passant. Ara mateix, WorldCoin, una empresa que està darrere del fundador de ChatGPT, està donant diners per la iris de persones. Aquestes persones no són persones qualsevol, són menors d'edat, que només en donar el seu nom i algunes altres dades la venen. Què es pot fer amb aquesta informació única i només és nostra? Què es pot fer? Ells poden fer un crim i poden donar la teva iris i, per tant, culpar-te tu. Poden suplantar la identitat, un altre crim. Per tant, volem dir-vos que la intel·ligència artificial s'està sortint de les nostres mans perquè el ser humà és un ser avariciós. Això podem agafar amb temps antics, com per exemple feien batalles i conquestes per terres i conquerien tot el que volien. Volien que tot sigués nostre fins a un punt on tot és malaltís. Aquí passa el mateix, a la tecnologia volen que tot sigui nostre i no ho podem controlar perquè és un ser avariciós. No ens importen els medis, volem aconseguir tot. Per tant,
Penseu-vos-ho, feu una pensada i doneu-vos que no és veritat això, no és positiu. Llavors, començaré dient, ara continuaré dient que els nostres punts de vista del nostre debat i al llarg de la nostra conclusió defensen que, per exemple, no sé si heu escoltat, però substituiríeu treballs que són repetitius. L'art és repetitiu, és una forma única d'expressar-se, que cadascú és únic. Picasso, per exemple, treballs únics. Dalí, quines feines hi ha mateixes que aquestes? Cap ni una. Totes són nostres i úniques, i la intel·ligència artificial, si les substitueix, quin sentit té? Cap ni un. Per exemple, heu fet també contradiccions. Us heu dit a vosaltres mateixos que això és una eina que se surt del nostre control i que no la podem dominar, que és perjudicial. Us heu contradit vosaltres mateixos. Si ara mateix està sent una eina perjudicial i que no la coneixem gaire bé, penseu, si us plau. Per tant, que quedi clar que no és l'ésser humà qui és perjudicial, sinó que és la intel·ligència artificial, perquè aquest debat va sobre això. Moltes gràcies. Bon dia, soc la Laia i abans de tot, en nom del meu equip, m'agradaria agrair l'equip contrari per aquest debat tan interessant i al jurat i al públic per haver-nos escoltat. Ara sí, heu parlat del mercat laboral i heu parlat de la desocupació i nosaltres, en la refutació, us hem dit que el tema que genera desocupació no és cert, sinó totalment al contrari. Estem mirant els beneficis de la intel·ligència artificial a llarg termini i com ja hem vist múltiples vegades a la història, la intel·ligència artificial suposa ocupació a llarg termini, com hem vist amb la revolució industrial, que per cert li trobem molt paral·lelisme amb el que està passant actualment, ja que també hi van haver haver-hi crítiques, com també us hem demostrat amb la impremta, que hi van haver-hi crítiques, ja que cada cop que hi ha un procés tecnològic, un progrés, doncs hi ha algú que es dedica i que diu que el progrés ens farà tot el contrari, retrocedir. Nosaltres diem que això no és cert, com hem vist a la història. També heu parlat d'amenaça. Nosaltres considerem que una amenaça, com ja us hem dit, és una amenaça per a tota la humanitat, no per a individus concrets, i per tant no es pot considerar que una persona que perd el treball respecte a 100 persones que el guanyin és una amenaça. També ens heu dit que ens heu fet la pregunta de que si creiem que això era una amenaça degut a algunes coses, perdoneu, coses no, a alguns fets que fa que sigui un prejudici. Tanmateix, nosaltres us hem preguntat que si no creieu que en aquest cas tot podria ser una amenaça i no ens heu acabat de respondre a aquesta pregunta. Pel que fa a la por que hi ha respecte a la intel·ligència artificial, podem dir que també hi va haver aquesta por a la impremta, com ja us ha demostrat la meva companya, i que no treu feina. De fet, fa que la feina s'optimitzi, com ja us ha comentat també la meva companya, i tot el contrari del que heu dit. Nosaltres no volem suprimir l'art, per suposat. De fet, nosaltres creiem que hem de dedicar més temps a l'art i a feines que ens enriqueixen com a humans. I per això creiem que la intel·ligència artificial ens podria ajudar a estalviar temps i a dedicar més temps a aquest tipus de feines que ens enriqueixen. També ens heu preguntat si pot tenir problemes en l'educació i si creiem que això de l'amenaça podria acabar sent un fet globalitzat. I nosaltres també us hem preguntat a vosaltres si vosaltres el que podríeu fer amb unes estisores és apunyalar el company del costat i ens heu dit clarament que no ho faríeu. Doncs per què? Com ja us hem respost, perquè teniu una educació darrere que us ha ensenyat. Així, per concloure, ens agradaria fer èmfasis en la idea que la intel·ligència artificial en si sola no suposa una amenaça, sinó més aviat al contrari. És una eina que ens pot ajudar a progressar i que, com tot progrés tecnològic, doncs suposarà un canvi. No hem de tenir por a aquest canvi. No, perquè no podem seguir estancats en la mateixa mentalitat conservadora que hem tingut per sempre, per segles, i no podem seguir cometent el mateix error. Gràcies.